nosaltres ho dir també, eh? vam dir que, que aquestes eleccions no calien i que si el president Mas volia anar endavant com deia que hauria d'anar endavant, tenia majoria suficient en el Parlament. No la va voler aprofitar en aquell moment, no la va voler aprofitar. Ara és perquè, més peble? Mm, mm, eh... Convergència i Unió és una mica més feble, però el procés és molt més fort. Per què? És molt més fort perquè és més plural, perquè la, la part més explícita del procés, que és Esquerra Republicana, ha sortit reforçada. Per tant, el procés és més fort. S'ha de gestionar el dia a dia. I aquí hi ha la CUP, que sí. el seu plantejament no sembla sí. que sigui molt acomodatíssim sí. amb, sí. amb l'establishment actual. Uh -huh. eh, i, I són vostès i està Convergència i Unió en sí. un moment on també hi ha, hi ha un cert debat intern i reflexió. El president sí. Mas, de moment, no parla. D'acord, d'acord, uh, l'Oriol Junqueras sí que parla, com, com sempre, diguem, no? Jo, jo em sembla que el dia a dia, insisteixo, passa per un canvi en el model econòmic i social que nosaltres hem plantejat. Es pot fer de fons com, com reclama la ciutadania estan tan condicionats com estem amb el deute? Bé, bueno, estem, uh, hi ha la possibilitat aquesta que jo li plantejava, que malgrat que s'hagi de complir objectius de dèficit, diguem-ne, però es pot treballar per un increment dels ingressos en la línia que jo li plantejava. Bancs, l'eurovinyeta, per exemple, és a dir, l'adhesiu enganxat en les previsions dels camions entrant és una possibilitat. Ho, ho, explico a la gent perquè... Si es fa això, vostès entrarien en el govern o ho descarten? No, jo, no, no, no nosaltres no descartem res ni afirmem res. Nosaltres diem... Aquí, Home, no seria el moment? Mm, mm o potser no, potser no, o potser sí. Jo el que dic és, estem aquí per ajudar el país. Per ajudar el país se'l pot ajudar entrant al govern o quedant-se a l'oposició, arribant a acords estables amb el govern. Eh, també es pot ajudar d'aquesta perspectiva. Jo el que dic és valorem-ho i valorem sobretot quina actitud té la força majoritària a l'hora d'entendre el missatge que els ciutadans jo crec que li han donat.